Pareix que cada vegada més tothom vol entrenar, estar en forma i portar una vida més activa. Si mires al teu voltant, ho notes de seguida. Gimnasos plens, parcs amb gent corrent, vídeos d'exercici per tot arreu, influencers parlant de rutines, dietes, suplements, reptes. El fitness s'ha convertit en una part molt visible de la nostra vida moderna. És una moda? És pressió social per tindre un cos perfecte? És conscienciació sobre la salut? Capçalera i comencem! Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Però per què ha passat això? Què ha canviat perquè tot això siga tan popular? Segurament, una de les raons principals és la persecució de la salut i el benestar. Cada vegada som més conscients que passem moltes hores asseguts, a la feina, a casa, davant de l'ordinador, del mòbil o de la televisió. I clar, el cos ho nota. Molta gent comença a entrenar perquè vol sentir-se millor, tindre més energia o evitar dolors i problemes de salut. I és veritat, quan fas exercici, dors millor, et mous millor i el teu estat d'ànim millora. No obstant això, no podem ignorar la influència de les xarxes socials. Avui en dia, obrir Instagram o TikTok és veure persones entrenant, mostrant resultats, compartint consells o comparant progressos. Això motiva molta gent, perquè veus exemples reals i penses: si elles poden, jo també. Si ells tenen eixe cos, jo també en vull. Però també pot generar pressió. A vegades pareix que si no entrenes tots els dies, no estàs fent prou. I això no sempre és saludable. Un altre motiu del boom del fitness és que ara tenim moltíssimes opcions per fer esport. Abans, entrenar significava anar al gimnàs o eixir a córrer. Ara pots fer ioga, pilates, crossfit, zumba, boxa, natació, ciclisme, entrenaments curts, entrenaments llargs, a casa, al carrer, amb aplicacions, amb vídeos, amb un entrenador personal. Hi ha activitats per a tots els gustos i per a tots els nivells. Això fa que siga més fàcil trobar alguna cosa que realment t'agrade. A més, l'esport s'ha convertit en una manera de desconnectar de l'estrès diari. Després d'un dia llarg de feina, moltes persones necessiten moure's per alliberar tensió. Entrenar s'ha transformat en un moment personal, un espai per respirar, per pensar o simplement per deixar la ment en blanc. Per a molta gent és quasi una teràpia. Els beneficis que l'esport aporta a la salut mental són ben coneguts. Però, com tot, també té la seva part complicada. A vegades el fitness es converteix en una obsessió. Controlar cada menjar, comptar cada pas, comparar el teu cos amb el dels altres, sentir culpa si no entrenes. I això no és saludable. L'esport hauria d'ajudar-nos a viure millor, no a viure amb ansietat. Sembla evident que el boom del fitness té coses molt positives. Més moviment,
més salut, més energia, però també hem de recordar que cada persona és diferent. No cal seguir totes les modes ni fer el mateix que els altres. L'important és trobar una activitat que et faça sentir bé, que pugues mantindre a llarg termini i que forme part de la teua vida de manera natural. Al final, l'objectiu no és tindre el cos perfecte, sinó tindre un cos que et permeta viure amb alegria, amb força i amb equilibri. Ara anem a treballar el vocabulari de la lliçó amb definicions curtes i senzilles. Boom. El boom és el moment en què alguna cosa es fa molt popular de sobte. Estar en forma. Estar en forma és tindre un cos sa i una bona energia. Benestar. Sentir benestar és sentir-se bé físicament i mentalment. Sedentarisme. El sedentarisme és passar moltes hores assegut i sense moure's. Rutina. Una rutina és una activitat o activitats que fas cada dia de manera habitual. Entrenament. L'entrenament o un entrenament és el temps que dediques a fer exercici. Progrés. El progrés és la millora que notes amb el temps. Motivació. La motivació són les ganes de fer alguna cosa i continuar fent-la. Pressió social. La pressió social és la sensació que has de fer el mateix que fa la resta. Tendència. Una tendència és una moda o costum que molta gent segueix. Desconnectar. Desconnectar és parar la ment i descansar de les preocupacions. Energia. L'energia és la força i vitalitat per fer activitats. Obsessió. Sentir obsessió és pensar massa en una cosa fins que et preocupa. Estil de vida. L'estil de vida és la manera habitual de viure i organitzar el dia. Influencer. Un o una influencer és una persona que té molts seguidors i marca tendències. Activitat física. L'activitat física és qualsevol moviment del cos que fa treballar els teus músculs. Constància. Mostrar constància és fer una cosa de manera regular i sense abandonar. Equilibri. L'equilibri és el punt just entre diferents parts o aspectes de la vida. Estrès. L'estrès és la tensió o nervis per massa càrrega o preocupacions. Resultats. Els resultats són canvis visibles després d'entrenar o esforçar-se. Deixa'm en comentaris què n'opines. Fas esport? Ho fas perquè t'agrada o perquè hi ha alguna pressió que t'obliga? Un bon estudi en este canal i després un bon entrenament és una combinació perfecta.